del Codi Penal en temes de molta reincidència. Senyor Martí. Sí, gràcies, president. Bé, ara fa uns minuts hem rebut de la seva tinença d'alcaldia un correu electrònic on se'ns adjunta una instrucció de la Fiscalia General de l'Estat en relació, evidentment, amb 57 fulls que té aquesta instrucció, estan aquí a la comissió, poden comprendre que no m'he pogut llegir, però sí que m'ho llegiré ara quan acabi la comissió, però té a veure precisament amb criteris d'interpretació o de clarificació, suposo, de les ombres que hi ha hagut fins ara des de l'aplicació de la modificació del Codi Penal en relació a la multireincidència, als delictes de furt comesos per reincidents. Recordem que aquesta modificació es va produir el mes de juny d'aquest any, després d'anys i anys de perseguir-ho, tothom perseguint-ho, tothom lluitant-ho a nivell polític, a nivell parlamentari, es va fer aquesta modificació per agreujar el delicte i per agreujar la pena dels reincidents que cometen ús en base a 3 condemnes fermes anteriors per aquest delicte de furt, amb una quantia de 400 euros. La qüestió és que aquest prec el formulem perquè des del mes de juny-juliol que s'aplica aquesta modificació del Codi Penal, en aquests casos de reincidència per furts, no s'està aconseguint aplicar correctament des del punt de vista dels resultats. Hi ha hagut molts problemes per part dels jutges de, diguem-ne, acreditar les quanties, els imports d'aquests fins a 400 euros de cadascuna dels delictes jutjats i condemnats, que són l'historial penal d'aquesta persona reincident. Això, al no acreditar-se aquests imports en molts dels casos, segons els historials que tenen els jutges, d'aquests personatges, això fa que s'hagin hagut d'anul·lar molts judicis i no s'està aplicant gairebé gens aquest nou agreujant que vam creure tots que seria la panacea. En aquest sentit, aquesta instrucció de la Fiscalia General de l'Estat ens dona la raó i justifica la presentació d'aquest prec avui, precisament per saber en quina mesura s'està aplicant aquest Codi Penal nou i quins resultats s'està tenint des del punt de vista de les condemnes dels multireincidents a Barcelona. Gràcies, senyor Valle.